Avui parlarem de Beethoven. Beethoven va ser un compositor que va viure fa molts i molts anys i que va escriure música fantàstica. A Beethoven li agradaven molt els ocells i un dia, tot passejant, se'n va adonar que li costava sentir aquests ocells. I és que, pobre, s'estava quedant sol. Hola, Glòria. Li diem hola a la Glòria? Sabeu què fa la Glòria? Parla llengua de signes. Com es diu bona tarda? Aviam, provem o què? Això és bona. I com és bon dia? Oh. I com és bona nit? Oh, aquesta m'agrada. Bona nit. Som-hi? Bona nit. Doncs comencem el concert. Ho repetim? No, com és ballar, com és ballar? Ah, ballar.